someday. The thrill is gone. It's gone away from me. The thrill is gone, baby. The thrill is gone away from me. Això és un conglomerat que és amb quars, aquesta pedra. Pues clar, igual són mapes antiquíssims, no? Bueno, un mapa és de l'ICC. Ja... The thrill is gone. It's gone away for good. No, les espases. Allà vam trobar una casa vella. Per aquí, això d'aquí també... Sí. Sí, bueno, aquí no està. Ben bé. Doncs allà vam trobar els restes d'una casa quadrada, petitona. You know I'm free now, baby. I'm free from your spell. Oh, I'm free now. I'm free from your spell. And now that it's all over, all I can do is wish you well. Doncs no ho sé, perquè el Jordi està enrere, no? Jordi està allà darrere del tot. Hi ha algú conegut allà davant? Una incursió aquí.
pena de pols. I és enrere tot pols, això. I aquest d'aquí dalt, el gran, Puigventós, que és el cim més alt d'aquesta zona. Els dos últims anys ha anat molt malament, Arbós, molt malament. Li ha faltat molta aigua. Però en canvi, els anys anteriors estava súper i es veia perfectament el tema aquest de que hi havia l'hora la flor i el fruit. I potser sí que el fruit és més de tardor i ara, recordant de quan anàvem a collir bolets, a la tardor, que acostumàvem a collir cireres d'arbós. I potser sí que és més de cara a tardor-hivern. Però no hivern gelat. Bien, ole, ole, un banc fresquet. Si algú vol suc, sí que n'hi ha. Ai, mira, no sé si havia sortit mai. No, però
S'han d'inventar les verges per tot arreu. Sí, i tant, i tant.